La pandèmia ha sigut devastadora amb els ancians, no sols per les xifres de morts, sinó per els danys col·laterals que ha produït en el col·lectiu. I anem a parlar de pandèmia, de Covid i, sobretot, de gent major. I anem a fer-ho en Paco Tarazona. Ell és geriatra i vocal de la Junta Directiva de la Societat Espanyola de Geriatria i Gerontologia. Paco, benvingut al programa. Moltes gràcies, molt bona vespre. Anem a començar per ficar un poquet en antecedents a la gent, és a dir, els ancians, la gent major, com vulguem anomenar-los, les mesures de confinament del primer moment produeixen un deterioro funcional, és a dir, d'allò d'estar acostumats a eixir, pegar una volteta, tenen que estar 3 mesos en casa i això de moment és el primer colp que no sabíem com afrontar-ho. Però a nivell professional, què heu notat en aquesta evolució? Independentment de la gent que ha patit la malaltia, que ja m'imagino que parlarem en acabant, en la gent major simplement el que són els efectes nocius del confinament es podem dividir en 3 tipus, o inclús podem arribar a 4, cognitius, psicològics, funcionals i socials. La restricció supon una disminució molt important del seu contacte social, tant en familiars com en activitats lúdiques que poguem fer. Estem parlant de naus grans, escoles de majors, distints grups d'activitats, i això al mateix temps supon també un problema cognitiu i psicològic. Totes les pates de les que estem parlant del major estan interrelacionades. Quan falla una, habitualment sol afectar a les altres també. Per tant, una restricció de l'estímul social produeix també una pèrdua psicològica important. Anem a ficar un exemple. Quan deixem de veure els nostres familiars més pròxims, sobretot les persones majors que tenen una gran afinitat pels nets, això produeix una merma psicològica que se pot traduir i que s'ha traduït al llarg de la pandèmia en problemes d'ansietat i en algunes ocasions en problemes de depressió també. Per altra banda, tenim problemes funcionals i aquesta restricció de la possibilitat de mobilitat ha fet que reduïsquen la seva activitat física i això ha provocat que, encara que algunes persones majors sí que han participat en alguns programes a través de les redes socials, d'entrenaments, ferramentes com YouTube o similars en els que tenen una espècie de tutorials en els que poden fer activitat física, això no ha sigut l'habitual i això ha produït també una merma en la seva capacitat funcional, de forma que en aquests moments el que estem observant és una major fragilitat, entesa com una pèrdua d'autonomia en activitats de la vida diària i també en la seva funcionalitat en quant a la velocitat de la marxa, en quant a un increment de risc de caigudes, ben que han perdut massa muscular, el que nosaltres anomenem sarcopènia. Les persones que ja tenien un deteriorament cognitiu han agravat aquest deteriorament cognitiu precisament per la disminució de l'estímul psicològic i social, i des de la perspectiva psicològica, ja ho ha comentat Ades, n'hi ha un increment important de la prevalència d'ansietat i de depressió. Jo definiria també el tipus de persona major també de 3 tipus. És a dir, una seria aquella que està en una residència, l'altra seria la que està a casa però viu sol i l'altra és la que està a casa però viu en parella. És a dir, són 3 tipologies diferents de persones grans que cada una l'haurà afrontat d'una manera. Les residències potser han sigut la bomba de rellotgeria més gran que ha tingut aquesta pandèmia. Per què ha passat? Per molts motius. Primera, pel propi virus. El propi virus té una rapidesa d'expansió molt forta. N'hi ha un article en el New England, que és una de les revistes més importants de medicina, publicat precisament en març de l'any passat, en el que simplement es descriu com des del primer cas fins a l'últim, com se va incrementant el número. Crec que no arriben 10 dies, se passa de 1 a 80 casos, tenint en compte que afecta a residents, a personal professional que treballa en aquesta residència i a familiars i coneguts que havien anat a visitar.
El número d'afectats més alt és el de residents i, desgraciadament, el número de morts també és més alt. Per què? No per l'edat cronològica, sinó perquè el propi procés d'envelliment favoreix que s'incrementi la prevalència d'algunes malalties. És a dir, estem parlant de l'adult major, encara que no m'agradaria que d'esta entrevista quedara que l'adult major és una persona més vulnerable, però sí que el percentatge de persones vulnerables en aquest grup etari és molt major que en gent més jove. Per tant, i més en les persones que estan en residències, que normalment són persones que necessiten una quantitat d'atenció major, i això fa que siga difícil tenir-les en casa i per això estan en les residències. Tota aquesta vulnerabilitat favoreix que quan entra una infecció d'aquestes característiques siguin la diana principal i, desgraciadament, siguin les persones que més han faltat. Els altres dos grups que comentes, la persona que viu a soles en sa casa i que és autònoma i no té una excessiva càrrega de comorbilitat, és una persona major que habitualment no ha tingut tant de risc. Jo crec que hem de diferenciar dues coses. En l'edat purament cronològica n'hi ha un metaanàlisi publicat en la revista Lambda, en què vaig col·laborar, no soc en absolut el primer autor, però vaig col·laborar, en el que se veu que a partir dels 40 anys s'incrementa, quasi se duplica el risc de mortalitat cada 10 anys de vida, fins a arribar als 90. Però quan analitzem això des de la perspectiva de la fragilitat, és a dir, no és l'edat en si, sinó són les comorbilitats i les pèrdues funcionals que té aquesta persona, cada punt en l'escala de fragilitat incrementa de forma considerable la mortalitat. És a dir, és més important el context de la persona que l'edat en si. Per tant, les persones que viuen al seu domicili, que tenen una autonomia, que no tenen una càrrega de malalties cròniques importants, tenen un risc de faltar, si pateixen la malaltia, molt més baix que una persona de la mateixa edat que té una càrrega de comorbilitat major. I aquesta és la gran diferència. Què ocorre en les residències? Fonamentalment dues coses. Una, que habitualment el percentatge més gran de gent que està en una residència té una dificultat per a viure de forma autònoma en el domicili, té una major càrrega de comorbilitat. El segon punt és que la transmissió és molt ràpida, com comentava en aquest estudi que es publicarà fa un any, i el tercer punt és que estem parlant de residències, no estem parlant d'hospitals. Sobretot en la primera onada, fonamentalment en algunes comunitats autònomes on el brot fos més gran i se va produir un col·lapse hospitalari, les residències hagueren d'assumir una funció que habitualment tampoc estaven preparades per a ella. I tot això ha sigut el que ha favorit aquest esclafit epidemiològic, per qualificar-lo així. I quin tipus d'afeccions té un ancià quan supera la Covid? És a dir, imaginem que ja ha passat la malaltia, n'hi ha moltíssima gent major que l'ha passat, però quines seqüeles, com es troba després d'això? La pregunta és complicada per un motiu. Encara estem coneguent el virus i les seues conseqüències. Entre elles, les més novedoses són les seqüeles. Es parla ja del síndrome post-Covid. El que estem començant a veure és en persones majors un quadre que es caracteritza per una disminució de la funcionalitat, una major apatia, una disadea, que no se pot atribuir a una alteració analítica, no veiem una causa objectiva, més que han passat la malaltia i li deixa unes seqüeles. Anem a fer una comparativa. Tots quan passem la grip ens quedem un poc deixats uns dies. El coronavirus, encara no sabem el motiu, genera que aquesta disadea dure setmanes, inclús pot durar alguns mesos. S'estan començant ja a gastar alguns tractaments, s'estan donant corticoides a dosis baixes, s'estan donant dosis suplementàries de vitamina D en persones que tenen la vitamina D més baixa i pareix que això ajuda a que el quadre siga més curt, però encara estem en estudi. I quines repercussions està tenint la pandèmia en l'ancià? Perquè la pandèmia ha canviat d'alguna manera el perfil del pacient que arribava als hospitals o als ambulatoris, no? Jo crec que no canvia tant el perfil del malalt, sinó el motiu pel que ve el malalt. En el que és la Comunitat Valenciana, el tercer brot ha sigut el més fort, això és evident,
i durant unes setmanes pràcticament tots els hospitals s'han convertit pràcticament en hospitals monogràfics Covid, excepte patologies urgents en compromís vital que també ingressaven. La major part dels hospitals s'han dedicat a l'atenció al Covid. Posterioritat al Covid, el que estem veient és l'agudització habitual de malalties cròniques que ocorren. Estem veient també un increment de el que es diu el retras diagnòstic de malalties, com poden ser les oncològiques, degut a que durant un període de temps tant l'atenció primària com l'especialitzada, tant en hospital com en consultes externes, pràcticament s'ha volcat a aquesta activitat. Inclús durant unes setmanes el que és la consulta externa pràcticament s'ha disminuït a la mínima expressió perquè tots els recursos s'han dedicat a l'hospitalització. És a dir, no crec que estigui canviant tant la incidència de les malalties. El que està ocorrent és que com a conseqüència del canvi de la dedicació de recursos en la sanitat, ara estem veient conseqüències de no fer la nostra rutina habitual com a conseqüència d'una pandèmia que ni quan jo estudiava imaginava que això anava a passar, ni crec que fa any i mig, ens diuen fa, no sé, novembre de 2019 que això va passar i ningú ens ho va haver cregut. N'hi ha una qüestió important, Paco. Evidentment, sempre ha estat en la palestra, no? Allò de com comptabilitzava oficialment els morts, val? La Generalitat o les diferents comunitats autònomes. Una qüestió està clara, és a dir, n'hi ha uns morts directes de Covid, però n'hi ha molta gent que ha mort indirectament per altres qüestions. I aquesta xifra serà difícil d'abastar, no? Tenim una estimació, que és la que dona l'Institut de Salut Carles III, que tots els anys publica el que és la mortalitat estimada per a l'any següent en funció de la mortalitat de l'any anterior. I sobre aquesta estimació se valida les mortalitats que se registren. Pot ser, com comentes, que en alguns casos hagin pogut ser Covid però no s'han comptabilitzat per Covid perquè han faltat abans d'anar a un sistema sanitari i no se li ha pogut fer la prova, però el que sí que veiem són al voltant d'aquestes 3 onades que hem vist una sèrie de pics que incrementen la mortalitat. Això ens permet quantificar. Quina part d'ahir és directament del Covid, quina indirecta? Això ja és més complex, però sí que sabem que al voltant d'aquests pics se produeix, o sigui, al voltant d'aquests brots se produeix un pic important de l'increment de la mortalitat. Si no recorde mal, en el primer brot de la pandèmia eren més de 60.000 persones que havien faltat que superaven a les previsions esperades. Sí, sempre hem anat 20 o 25.000 persones per damunt l'estimació real que marcava el govern en el que diuen les dates. El que passa és que aquestes 25.000 persones i aquesta diferència entre els resultats oficials i el resultat total és el que comenta ahir influeix, que se pugui haver fet un test diagnòstic de forma adequada, que hagi faltat abans. El Covid en ocasions produeix morts súbites vinculades als fenòmens tromboembòlics com el tromboembolisme pulmonar. Pot haver faltat això en una persona pràcticament asimptomàtica i que no hagi pogut recórrer encara al servici sanitari. És a dir, n'hi ha un percentatge de morts que possiblement siguin Covid però no ho hem pogut objectivar i unes altres morts que estan vinculades a un possible retras en l'atenció degut al col·lapse que va supondre el Covid. I una pregunta ja més professional, totes són professionals, però més directa, no? Com ha afectat la Covid al servei de geriatria dels diferents hospitals? És a dir, ha hagut una transformació o esteu en uns paràmetres similars a el que estàveu fent abans? A veure, servicis de geriatria com a tal en la Comunitat Valenciana sols està el de l'Hospital de la Ribera. N'hi ha geriatres també en la FE, en l'Hospital de Manises, en el PSET, però no constitueixen un servici com a tal. El que és el conjunt de l'Estat, els geriatres han hagut de replantejar la seva activitat, però això ha ocorregut pràcticament en tots els servicis. Fico un exemple, en aquesta tercera fase de la malaltia se suspengueren molts quiròfanos perquè se dedicaren part dels recursos de les unitats de reanimació postanestèsica per a malalts subaguts o semicrítics
i això va fer que se suspenguera molta activitat quirúrgica i aquests cirurgians ajudaren en sala als servicis mèdics per a col·laborar en l'atenció al Covid. Dins de lo que és l'aspecte específic del servici de geriatria, possiblement una de les novetats en algunes comunitats autònomes ha sigut la figura del geriatra d'enllaç, precisament per a recolzar en aquestes residències que tenien una activitat inusual per a ells degut a l'epidèmia, ajudar a decidir quin malalt es beneficiava d'anar a l'hospital i quin malalt es beneficiava de continuar en la residència, tenint en compte les característiques de la residència, si tenien capacitat de separar ales en les que estaven els malalts en Covid i de circuits diferents de les ales on estaven els malalts sense Covid, si tenien unes infraestructures per atendre malalts en una situació de final de vida, i en tot això el geriatra ajudava a decidir quina era la millor ubicació per al malalt. I han hagut morts en els hospitals, no estic dient que sigui el cas de la Ribera, en els hospitals, perquè tu te relaciones en infinitat de companys i això és una qüestió que es comentarà. Morts que hagin passat per falta de mitjans tècnics, llits, respiradors, el que siga, i que s'hagi tingut que valorar, malauradament, no el podem atendre? Fins on jo conec, no. El que hem tingut és molta pressió i el que hem tingut pressió degut al número d'ingressats. El que ha hagut és una reubicació de molts espais. Abans parlava que en les unitats de reanimació postanestèsica s'han ficat malalts que en altres condicions s'havien anat a la UCI, però en molts hospitals no han cabut en la UCI, s'han habilitat ales en una infraestructura molt pareguda a la UCI per a poder atendre aquests malalts. I sí que en alguns moments el que hem tingut és que gestionar molt bé el número de respiradors que teníem, veure quins són els malalts que feia falta el respirador, assignar molt bé aquest recurs al malalt sabent si la seva capacitat de respondre a aquesta tècnica anava a ser bona o no. Això sí que ha ocorregut. En altres comunitats autònomes ho desconec. La nostra vivència ha sigut d'una optimització de recursos intentant fer-lo millor en tot moment. Ja per acabar l'entrevista, com han d'afrontar les persones majors aquesta pandèmia? És a dir, el que queda, perquè encara queda... No és que hem passat el pitjor, hem passat el que hem passat, no ho sabem si el pitjor, el que estava per vindre o no ho sabem. Però quin consell des d'un metge geriatra per a poder minimitzar els efectes a una persona major? A veure, ho has dit molt bé, encara no sabem el que ens queda, però sí que sabem els beneficis de la medicina preventiva. No sabem el que ens queda, el que sí que sabem el que ocorre quan no fem les coses bé. Quan un confinament ens restringís molt la mobilitat o favorís que ens tornem pereosos, això se transforma en una disminució important del rendiment funcional, també del cognitiu i possiblement també del psicològic. Ja que hem passat una experiència tan dura, hem de dependre d'ella i, per tant, hem d'establir unes rutines. Necessitem manejar-nos, establir una pauta d'exercici físic que ens resulta agradable, és dir, no estem parlant d'un càstig, sinó que hem de buscar l'exercici físic que ens resulte més plaenter, si és possible combinant potència muscular, resistència i equilibri, molt millor. Afortunadament, la gent major té a l'abast una gran quantitat de tutorials gratuïts en diferents plataformes que pot trobar en la gran red de reds i establir aquesta rutina. Si és possible, establir una rutina d'activitat cognitiva, siga llegir, siga fer crucigrames, siga fer una activitat de sumes i restes. La gent que participa en programes de gent major, la nou gran, escoles de majors o similars, normalment tenen un vincul periòdic en el seu professor que es dona una sèrie de faenes a fer en casa i tot això
contribueix a mantenir una salut cognitiva i social i psicològica també adequada. És dir, hem d'intentar adaptar-nos a una rutina que ens genere cert plaer. Al cap i a la fi, la vida se trata d'això, de disfrutar-la i disfrutar-la de la forma més sana possible. I hi ha una cosa molt important, i és la paraula por. És a dir, la por és un mecanisme de defensa, no és que sigui algo aleatori que la tens perquè la tens, però aquesta por de vegades el que influeix és en la consciència de la persona. Estem parlant de la persona major que està en casa, que està veient els informatius tots els dies i està atiborrant-se, vaig a deixar la paraula, d'una informació que potser ella no té capacitat suficient per separar la palla de l'arròs. I ones, i vacunació, i no sé què i tal. Per tant, caldria també mesurar a nivell dels majors, cuidar en la tele, cuidar en la informació i cuidar a l'hora d'estos missatges que poden afectar cognitivament. Sí, a veure, jo crec que aquest consell val per a totes les persones. Ho has definit molt bé. La por és una sensació humana i a més és positiva. És dir, la por la tenien els nostres antepassats quan ven un depredador i es permetia estar alerta i respondre de la millor forma possible. Hem de canalitzar aquesta por que tots tenim a lo desconegut, i este virus, desgraciadament, continua sent un gran desconegut, per a canalitzar-la cap a situacions positives. I en aquest aspecte el que has comentat està molt acertat. N'hi ha, crec, no vull fer una crítica als mitjans de comunicació, però crec que hi ha hagut una sobresaturació en moltes ocasions de difícil filtratge, i no sols per a les persones majors. Fico un exemple. Jo tinc el costum de ficar-me a la ràdio per al trajecte de casa al treball i moltes voltes l'ha tancat per saturació. Si considerem que aquesta informació ens està saturant, i no vol dir que la informació sigui roïna, sinó simplement a voltes nosaltres no estem en les millors condicions de rebre-la, però potser val la pena desconnectar-nos, no és una mala mida. Paco Tarazona, moltes gràcies per aquests consells, per haver obert un poquet el ventall de la il·lusió de cara a les persones majors i haver abordat la realitat més crua d'esta pandèmia davant d'un col·lectiu tan vulnerable. Moltes gràcies a vosaltres, ha sigut un plaer estar així. I a tots vostès dir-los que la pandèmia continua, desgraciadament. Hi ha que seguir tenint responsabilitat, totes les mesures que marquen les administracions, perquè al fi no hi ha res com tocar els nostres pares i els nostres iaios, però en aquests moments també el que no hi ha cosa més important és que no es contagien. Per favor, facin cas.